Era història de la següent cançó. Ella escrita amb la participació de moltíssimes persones, als que les estungui infinitament agraïda, perquè cada dia d'eres, a la seva manera, han anat aportant el millor d'eres mateixes. Benvinguda a la vida! Hola, què tal? Som els Autoprats. Hem arribat avui aquí a Viella, a la Vall d'Aran. Que bonic, Que és bastant bonic. Estem flipant. Acollida increïble. A punt de començar el Capravo Fest. Sí, amb el sol ja aquí a punt de marxar. Jo crec que serà espectacular, amb les muntanyes, el Pirineu. La Lidé allà a punt ja. Sí. Així estarem. Així. Ara sí. Iniciatives com el Capravo Fest, que promocionen la cultura i la llengua, doncs són totes benvingudes. A més, que la primera edició que ens siguen a Val d'Aran és una gran satisfacció. Pensi que eres de que Capravo hagi pensat en Viella, eres de que Capravo hagi pensat en Val d'Aran, eres de que Capravo hagi pensat en aranès. Això és força important perquè són anuncis en els diferents miells durant aquest mes i en tot Catalunya ha estat amb la nostra llengua, la llengua l'aranès. Que millor manera de defensar la nostra llengua que amb un concert d'aquestes característiques. Capravo Fest és una iniciativa que vol acostar a tothom a la música i la cultura, que vol transmetre els valors que sempre ens han identificat com a companyia, la proximitat, la diversitat i la igualtat. Són valors que encarnen especialment la Vall d'Aran, artistes com Aridé Sant i Doctor Prats i totes les persones, més de 6.000, que treballen a la companyia de Capravo. Ens ha fet grans, a poc ja n'aniran, res ha estat com esperava. Una tarde a tutti. Una tarde a tutti. A tutti i a totes. Farem un festival a la Vall d'Aran.